Molt bones, com anam? Un dia més arribam. I com arribam? Amb alegria i il·lusió i amb un pot de 17.800 euros. És un potet, ja ho sabeu, cada dia això, la cosa va cresquent. És un potet considerable, però aquí el tenim. I rebem ja els nostres concursants. A veure si seran herois o seguiran com a concursants. La primera d'elles és na Adela. Jo trobo, Adela, que avui seria un bon dia. Avui en Juernet seria un bon dia per no tenir aquest dobbers, Vinc disposta. Sí? Idò, vinga. No vos enredem més. Au, començam amb les preguntetes. Temps. Quin sant comparteix nom amb un famós moix dels Looney Tunes? No? Silvestre. Quins sants són els protagonistes de cada 28 de desembre? Els innocents. Correcte. Com acaba la frase dels 90 que deia que no t'enteres? Contreras. Correcte. Segons la mitologia grega, qui era l'home Andròmeda? Andròmedo o Perseo? Perseo. Correcte. Segons el sobrenom que rep el Japó, quin astre neix allà? El sol. Correcte. Quin és el tipus de peix? Ai, temps! Ai, quasi no podia respirar. Pim-pam, pim-pam, pim-pam. Vinga, rebem el següent concursant. Qui és? El nostre Benjamín, en Xavi. Xavi, com anam? Molt bon dia. Perquè varen quedar que tu realment eres el Benjamín, no? Sí. No era Elena, eres tu. No, jo som el petit. Ets el petit... El baby. Ai, el baby. Tampoc te passis, Sí. Que ja de baby... Sí, baby gran. El baby gran, el bebote, que diuen, Exacte. Què t'ha pareixit, Xavi? Començam amb les preguntes, després que Nadela ha començat amb balada, Sí, ja l'he sentit. Ha començat amb balada, Nadela nostra. Vinga, idò. Dale. Començam amb la primera. Temps. Quin és un tipus de peix? La morena o la rossa? La morena. La morena, correcte. Per definició, quins animals són l'objecte de treball d'un cowboy? Els esquivalls. No, les vaques. Les vaques. Perdó. Quin superheroi du els colzons blancs damunt els colzons? Superman? Damunt unes malles, correcte, en Superman. El tema principal de quina mítica pel·lícula de Disney cantaven Ariana Grande i John Legend? No ho sé. Pastanaga. La Bella i la Bèstia. La Bella i la Bèstia. I de continuar amb rebent gent en aquesta casa. Com no, arriba el nostre mitjorner, Toni. Què tal, Toni? Molt bé, molt bé. Mitjorner t'ho he dit bé, Sí, mitjorner. Sí. Clar, mitjorner, això. Sabia que qualque lletra me fallava. Ho has dit bé, I què t'apareix? Començam amb les preguntes. Anem-hi, Que la cosa avui va embalada, avui la cosa va molt ben encarrilada. Vinga, idò. Primera pregunta, temps, part externa de l'òrgan de l'oïda. Part externa de l'òrgan de l'oïda. Sura, Sura, clar que sí, correcte. Dit de la mà més pròxima en el polze. El dit de la mà que està més a prop del polze, quin és? El menyique? No, si fa així, sí, no, l'índex. Quins tres països creu el ferrocarril transsiberià? Rússia, Mongòlia i... I Xina. I la Xina, correcte. Quina era la mascota animada del Lilo? Stitch. Continuam. Arriba ara la nostra... semi-ben caminant, Helena. Què tal, Helena? Molt bé. És que el títol de ben camí només el pot tenir un. Claro. Si fóssiu del mateix any, seríeu del mateix equip, però clar, ja no pot ser. No. Ai, pobreta. És una vearda, Helena. Vinga, començam amb les preguntetes. Temps. Quin és el felí més ràpid del món? El lleó o el guepard? Guepard. Correcte, el guepard és tan ràpid que pot arribar a 115 km/h. Vertader o fals? Vertader. Correcte. Amb quin producte relaciona't la dona de l'anunci que deia allò de joronya que joronya? Quin producte la relaciones? Xampú. No, iogurts grecs. La predina de la fabada litoral va ser denunciada per haver provocat un 0,98% de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Vertader o fals? Fals. Correcte. Quin premi ha rebut recentment el curtmetratge Woody? Ai, temps! Aquesta la guardam.
Recordam aquesta pregunta pel nostre següent i darrer concursant, que és en Joan Carles. Joan Carles, què tal? Fantàstic. Arribes disposat, Tope. arribes com per fer running, eh? Ja has escalfat abans de venir, ha fet un parell de voltes, diu, avui està espavilat. Ben calent ja. Ben calent, i d'home, parell molt bé. Vinga, començam amb aquesta pregunta que me fa moltíssima il·lusió que la tinguem aquí, Temps, quin premi ha rebut recentment el curtmetratge Woody and Woody dels mallorquins Jaume Carrió i Laura Agost? Goya. Goya, correcte, en el millor curtmetratge d'animació. A qui ret homenatge aquest curtmetratge de Woody and Woody? A qui ret homenatge? En Woody Allen. En Woody Allen, correcte. Palanca que acciona un mecanisme en so peu. Pedal. Pedal, correcte. Com està un article si el compres de segona mà? Com està? Usat. Usat, correcte. A més de ser una de les dones més velles, Cindy Crawford és llicenciada en enginyeria química. Vertader o fals? Fals. I de nou, és vertader, mira tu. Heu vengut, ja te deia jo, Toni, que venien embalats, La cosa... Sí. La cosa ha anat molt bé. 750 puntassos. És un dia de Huerner molt bo. I amb aquests puntassos m'han anat directes, raudes, a la segona fase. Cap allà que anem, vinga. Ja hem recol·locat com toca els nostres concursants. Adela, tornes a estar aquí en pole position com molts de dies d'aquesta setmana, així que ja saps que te toca. Sí, pujar l'escala és el que me queda. Puja, doncs mira, xica, puja. Ah, per ell. Ah, per ell, Avui, vinga, va, puja quan vulguis. Vinga. Qui triam primer? Pues triaré a Joan Carles. Idò, He vinga. jugat cap dia amb ell. Triam en Joan Carles i ara te diré els temes que tenim, men quin tema li envies en Joan Carles. Mira, ossos, cocodrils, cavalls, pingüins i cans. Hem muntat un zoo aquí de cop i volta. Sí? Pues... ossos. Ho trobava que li envies aquest tema, perquè és un home pelut. Se'l veu pelut. D'escap. Valent i agut. Joan Carles, començam, idò, en la primera pregunta d'ossos. Temps, quin gènere tenia el famós personatge Winnie the Pooh? Quin gènere? Grizzly. No, t'has embullat. Quin gènere, si era mascle o femella? Ah, sí. I resulta que el gènere femení era una femella. Tota la vida jugant amb en Winnie the Pooh en sonin i no en tenia ni idea que era una femella. Jo xerrant de... pensava que era mascle, veus? Continuam. Temps, quin animal apareix en el logotip de l'ONG WWF o Fons Mundial per la Naturalesa? Un os panda. Correcte, un os panda. Tercera pregunta. Temps, quin actor sobreviu a l'atac d'un os a la pel·lícula El Renacido? Un os grizzly. Quin actor sobreviu... Vol fer el favor d'escolta'm-me, que te trabuques tu tot sol. Ara en el Leonardo DiCaprio li has dit os grizzly. He vist la pel·lícula. Jo sessió on te con el grizzly. Quin desastre. Has vist la pel·lícula que quasi mor aquell home? Catxondena. Vinga, va, vencin aquesta rescabalam. Vinga. Temps, quin municipi de Mallorca que limita amb Llucmajor, Porreres, Felanitx, Santanyí i Ses Salines té un os en el seu escut? I que t'he donat pistes, No me diguis grizzly, perquè te dic municipi de Mallorca. Llucmajor, Porreres, Felanitx, Santanyí i Ses Salines. Campos. Campos, correcte. Molt bé. Vinga, han rescabalat els grizzlies, ja els han rescabalat. Vinga. Joan Carles, què feim? Cap on anem? Anem a en Xavi. Idò, vinga, anem a jugar amb en Xavi. Avui és el dia. Avui és el dia, vens animadíssim, vens a tope. Avui sí. Bé, a tope. Els altres dies, no, els altres dies tampoc no estaves dormint perquè t'hagués espavilat. Joan Carles, quin tema li enviam a en Xavi? Cavalls. Idò, vinga. Vinga. Cavalls. Començant, Xavi, primera pregunta. Temps. Quina part del cavall designa un tipus de pentinat? La coa. La coa, coa de cavall, correcte. Segona pregunta. Temps. A quin municipi menorquí pertany la platja de Cavalleria? Toni, calla. Ciutadella? No. No. Desmercadal. Ai.
Toni diu, ja ho sabia, però no t'ho podria dir. És Davant d'aquestes desmarcadau. dues. Vinga, tercera pregunta. Temps de quin Muppet de Barri Sèsam era propietat la Haka Paka? It's time to play the music. Ti-ti-tu-ti-tu-ti. Muppet de Barri Sèsam. A tu te sona xino, a xino-filipino, això, no? Dir una tonteria, Nepi. Mira, com a mínim, t'has com a mig acostat, però no, gens. Coco, Ai, en Coco. ostres, és vera, sí. La Haka Paka era d'en Coco. I darrera pregunta. Temps, quin artista espanyol va popularitzar la cançó venezolana Caballo le dan sabana porque está viejo y cansado? Caballo le dan sabana. No sé si ho diré bé, en Joan Manuel Serrat. No li va pegar per aquí, en Joan Manuel Serrat. Julio Iglesias. Ai, aquest, sí. Jo, en el meu afany per entendre lletres, ara pens que deu ser Caballo le dan sabana. Què deu ser això? Que el maten i el tapen amb un llençol? Ho hem de cercar. No ho sabreu. A Cana Viquipèdia, ja ho cercarem, què vol dir. Helenita nostra, què t'apareix? Cap on anem a jugar? Cap Antoni. I de vinga, anem a jugar amb Antoni. I quin tema li tries en Antoni? Quins animalons li envies? D'aquest que mos queden, cocodrils, pingüins o cans? Pingüins. I de vinga. Que són de xulís, els pingüins, Monos. Nosaltres no, sí, no. Són molt xulos. No tenim tant de fred. I de vinga, Toni. Primera pregunta. Temps, quin tipus de vestit masculí és conegut popularment com vestit de pingüí? Quin tipus de vestit Sí, masculí? No te sortirà, no? és frac. Ara anem, correcte, és frac. Sí. Correcte. Vinga, va, ara farem més via, farem més via. Temps, quin baixet actor va interpretar el pingüí a la mítica Batman Returns d'en Tim Burton? Baixet actor? Actor baixet? Sí, però... Qui deu ser? No, tu res, perquè no ho sé. No ho saps? No. En Dani De Vito? Sí, crec que sí que era, però no sabia, no me recordava el nom. Dani De Vito, aquest era. Vale. Vinga, continuem amb tercera pregunta. Temps, quin càrrec comparteixen alguns pingüins i els antics monarques de la Xina? Quin càrrec comparteixen? Antics monarques. Emperadors. Emperador, correcte, és un tipus de pingüí, sí, sí. Tu no vas sentir l'altre dia que en Xavi va dir que feien preguntes molt extravagants. I Sí. sempre has de pensar d'una manera Tota la raó. extravagant. Vinga, darrera pregunta. Temps. En el zoo de quina ciutat viuen els animals pingüins Skipper, Kowalski, Rico i Private? En el zoo de quina ciutat viuen els pingüins animats? Nova York. A Nova York, correcte. La pel·lícula Madagascar. Correcte. Qui mos toca ara triant, Xavi? Vinga, doncs vaig amb l'Helena. Ja és un clàssic, aquesta setmana, això. És un clàssic. Heu fet cuchipandi? Sí, un poc. O no vos suportau? Ho pot dir, no te veu ningú ara. claro. Ja menys. Vos tolerau, teniu competència d'edat. Molt bé. Jugam amb Helena, però Xavi, m'has de dir quin tema li tries? Quins animalons li envies, en Helena? Cocodrils o cans? Cocodrils. Caran. No sé jo si són moltes simpaties. Vinga, Helena, primera pregunta. Temps. Què se li treuen el cocodril del famós joc de taula infantil? Les dents. Les dents, correcte, els queixals, les dents, cocodrilo sacamuelas. Continuam, segona pregunta. Temps. Quins rèptils semblants en els cocodrils donen nom a unes illes del Carib? Les caimán. Les Caimán, correcte. Tercera pregunta. Temps. Quin és el país d'origen del mític personatge cinematogràfic Cocodril Dandy? De on prové? Anglaterra. No, d'Austràlia. D'Austràlia. I darrera pregunta.
Temps. Quin grup infantil cantava allò de Hasta luego, cocodrilo, no pasaste de caimán? Parxís. Correcte, Parxís. Això tu n'has sentit a parlar només, eh? Sí, un poc. O has vist qualque vídeo d'aquest Sí, un d'arxiu, vídeos d'arxius. Ara, quan tot torna, com tot això és vintage, Toni? Ben cert. Ah, tot això és vintage, escolta. Què feim? Cap on anem? Què t'apareix? Nadela, me pens que no ha jugat. Te penses que no... I doncs, vera, tens tota la raó. Nadela no ha jugat, està aquí calladeta amb tantes punts i ara t'ha fotut. Bueno, farem el que puguem. Farem el que puguem. Mira, vinga, Adela, te toca només un tema que mos queda, que és cants. Primera pregunta. Temps. Quina raça de ca se sol emprar com a guia per les persones amb discapacitat visual? Ai, Ai, no em surt. Penseu, penseu. Tinc Ai, no em surt. Aturam els temps? Sí. Aturam els temps. Un golden, Sí. un labrador, un cap pagès, un mallorquí en català diu un cap pagès. Sí. No sé si per tot, no sé si tu dius, però seria un retriever. Continuem. Vinga, segona pregunta. Temps. De quins segles la comèdia de Lope de Vega El perro del hortelano? De quins segles? És del segle... XVI. No, 15. 17. Anaves bé per la segona. És del segle XVII, de l'any 1618. Sí. Segle XVII. Continuem amb tercera pregunta. Temps. A quina famosa sèrie de televisió podem veure a Sandor, el perro Clegane? Ni idea. Dura el temps, ni idea. Duram els temps. T'anava a fer un pot de sintonia, però clar, si no d'això, Juego de Tronos. No sé quina és. Juego de Tronos. Ja, Aquesta sèrie que tothom en no parla. l'he vist mai. Aquí surt aquest personatge. I darrera pregunta. Temps. Quina és la professió de Rubble, el bulldog anglès de la patrulla canina? És un gos policia, un cap policia. No, sabeu que és un constructor. El gos, el policia, és en Chase. Ah, sí. I en Rubble és el constructor. Bueno, Jo, que som mare d'un fill petit, tampoc no ho sabia. ja, No, a mi me ve ja molt en fora. no retenc. Jo ho sent així de fons, Clar. però no retenc més dades. Bé, doncs fem aquí un recompte ràpid de marcadors, sabem què ha passat, i tenim un bonic empat entre Nadela i en Xavi. Ja saps que mos tocarà desempatar. Anem-hi. I doncs, sí, això és... Jo te faré la pregunteta, te donaré 3 opcions i procura encertar. Sí, clar. La pregunta és aquesta, Adela. En els Estats Units i el Canadà, quin animal prediu el final de l'hivern? La geneta, la marmota o la llebre? La marmota. La marmota, correcte. Pregunta per tu, Xavi. Vinga. Paul McCartney va demanar a un vídeo que els dilluns no menjàssim carn, no beguéssim whisky o no practicàssim sexe. No beguéssim whisky. No, va demanar que no menjàssim carn. Va ser l'any 2014 amb motiu del començament a Nova York de la cimera sobre el clima. I va dir així com un fet de protesta que no menjàssim carn. Vale. Ho sabràs tota la vida perquè amb aquesta errada te'n vas Bueno, i tornes demà, però. demà torn, a tope. Demà tornes. Vinga, Xavi, fins Bueno, demà. adéu, gràcies. I ja som aquí a la semifinal. Començam amb en Toni i n'Helena. N'Helena, que l'armà està callando. N'Helena no diu res i aquí està col·locadeta. Vos començo donant opcions. A veure què vos sona. Un tipus de poema o una dansa. Temps, que és una haka. Una dansa? Una dansa. Un plan? Una dansa. Camp? És correcte, ho deies així com incrèduls. Una dansa, la dansa aquesta dels maoris.
Això que fan per allà per Oceania. Ah, sí. Ah, Sí. clar, això que de la jaca aquesta, que se fa. Ah, no ho faré, perquè me descomposaré tota. I pegaré un cop en el micro. Vinga, anem amb altres. Va, opcions. Peix cofre o peix joier. Temps. És un peix en forma de cub. Jo crec que és el peix joier. Me sona més, però no estic segura, eh? Va. Sí, provem. Seria xulo, el peix joier? No, peix cofre. Peix cofre. Cofre té forma. Continuam. Vinga, opcions. Animal volador o animal marí. Temps. Quina classe d'animal és un dugong? No en Pues tenia. nom volador, però... Volador i de negre. però més. Au. Com així, pues nom volador? No sé, sona a volar. Sona que vola, que fa Un dugong, dugong. I de no, és animal marí. És un mamífer marí herbívor. Què t'apareix? No ho coneixia. En dugong, està el dugong, eh? Continuam, la cosa continua marítima, mem. Peix llapis o peix rem? Temps. Quin és el peix més llarg del món? Què creus? El llapis m'apareix que és petit. Tenim 5 segons. Peix llapis. Peix llapis, has decidit així darrere hora? I de no, eres peix rem. Pensava que anaves cap en el rem i dic sí. És un peix que pot arribar a fer 17 metres, mira tu, si és llarg. Continuam, vinga, opció per vosaltres. Cavall o moix? Temps. Quin animal té una raça anomenada Shire? Shire. Ni idea. De races de moixes i de cavalls? Cavall. Teniu Posem 5 cavall, no la segons. juguem. Sí. No la jugarem amb el cavall. Que sona així com a que... Sí, no ho sé. I doncs correcte. Sí? Sí. És el cavall. És una raça de cavall de tir britànica. Britànica. Shire ja sona com a molt british, no? molt La british. cosa. Sí. Vinga, canviant de tema. Se fue o Laura no està? Temps. A quina cançó de la italiana Laura Pausini hi participa tocant el baix és també italià Nick? Laura se fue. Jo crec... No, però- Se fue. Sí. Negre. Ara, perquè vos anava a dir se fue. Sí. És correcte, se fue. Continuam. Opcions, negre o vermell? Temps. De quin color era la roba ajustada que duia Britney Spears en el seu vídeo Oops, I Did It Again? Me sona haver vist una imatge de vermell, però... Ja, vermell, que blanc. Pa. Mi dos correcte, vermell. Ai, na Britney. Vinga, continuam. Opcions. 260 quilòmetres quadrats o 310 quilòmetres quadrats. Temps. Quina superfície té el terme municipal de Manacor? Creus tu? Jo crec que té un terme municipal gran, però crec que no tant. Jo crec que és... Negre. Ràpid, que vos quedeu sense. Negre. I dos correcte, 260 quilòmetres quadrats. Molt ben apreciada, aquesta amplada de poble. Fem un recompte de marcadors, amén com van les nostres dues parelles. I, mireu, tenia una lleugera desavantatge a Joan Carles i Adela, només d'un encert, així que ja ho sabeu, carrerilla, però de moment tornen amb Antoni i Helena i aquestes són les vostres opcions. Lawrence Fishburne o Samuel L. Jackson? Temps. Quin actor nord-americà va interpretar Morfeo a la pel·lícula de 1999 de Matrix? Ni idea. Me la jugam, perquè jo no ho Sí, sé. jo tampoc. Negre. Negre? Negre. T'ha agradat? El tenia més a mà, en negre, eh? Sí, no ho sé. Has dit vinga. I dos correcte. Lawrence Fishburne. I vinga. Ara la cosa va amb altres. Cameron Diaz o Drew Barrymore. Temps. A la pel·lícula de l'any 2000, Els àngels de Charlie, qui interpreta el paper de Natalie Cook? Jo crec que Cameron Díaz, no? Jo crec que és la de Barrymore. Crec, no estic segura. Blanc, no, blanc. Canviem un poc. Hagués anat bé que s'equivocàs, perquè era na Cameron Diaz. Na Cameron Diaz. No estic encertada avui.
No tens el dia? No, no tinc el dia. Entre els Cans i la Cameron Díaz no tens el dia. Bueno. Vinga, Toni i Helena, opció per vosaltres. Dustin Hoffman o Warren Beatty. Temps. Qui va ser company de repartiment de Diane Keaton a la pel·lícula de 1981, Rojos? No ho sé, ho tornem a fer. Sí. Vinga, va, amb Dustin. Aquest pin no t'ha funcionat perquè és en Warren Beatty. Warren Beatty, ai, ai, ai. Catxis. Macatxis. Opció per vosaltres. Badminton o escacs. Temps. A quin esport se va proclamar campió del món l'any 2013 el noruec Magnus Carlsen? Això és escacs. És escacs. Blanc. Això ho han tingut claríssim i és cert, és correcte, escacs. Vinga, una altra oportunitat, mem. Opcions, petanca o judo. Temps. De quin esport ha estat campiona del món la mallorquina Melanie Omar? Dona? No. Judo? Judo? Idò no, petanca. Petanca. Macatxis, que perdreu les escales de BD, macatxis. Vinga, mem, que Nadela i en Joan Carles se freguen les màndigues, encara mos aprofitarem. Vos dic opcions? Sipai o picolet. Temps. Així se coneixia el soldat indi dels segles XVIII i XIX que servia a les forces de França, Portugal i Gran Bretanya. Jo crec que és sipai. Sipai. Sí, sona indi, no? Sí, sona més indi. Sipai, sipai. I dos correcte, és sipai. Ja vos han agafat, 9-4-4. Opció per vosaltres. 38 minuts o 3 hores i mitja. Temps. Que va durar la batalla més curta de la història disputada entre Anglaterra i Zanzíbar l'any 1896. 38 minuts. Però perquè és raro, però... Sí, vinga. És raro, però és correcte. Sí. 38 minuts, és correcte. Feim ara una pregunteta a en Joan Carles i Nadela, si vos deixen ser finalistes o no. Opcions. Piano o violí. Temps. Que toca Johann Strauss en el monument que s'erigeix en el parc Stadtpark de Viena? Això és el violí. És el violí. Blanc. És correcte, és el violí. Heu empatat a 5 encerts, així que seguim. Opcions. O marbre. Temps. Quin material recobreix l'estàtua de bronze de Johann Strauss? Marbre, no? Marbre. Sí, és blanc. Sí, no? Marbre. I davant de sobrats. És el material que recobreix aquesta estàtua. Feim una pregunta, Nadela i en Joan Carles. Nadela ja tremola, perquè sap que si encerten van directes a la final. Vinga, vos dic opcions. Blau o verd. Temps. Quin és el color de fons de la bandera de Kosovo? Color blau. És blau. Negre. Ho teniu clar, això? Clar del tot? Crec que sí. Si no, ja li heu donat. I és correcte, és blau, així que sou finalistes. Sou finalistes, per fi, Adela, pujaràs les escales de BD, ja te pots anar posant les lentejueles. Toni i Helena, demà mos tornem a trobar aquí. Tindrem una altra oportunitat. Vinga, Gràcies. demà. Adéu. Adéu. Ja som a la final amb en Joan Carles i Nadela, que tenia moltes ganes d'arribar, i no m'estranya, perquè se juguen un pot de 17.800 euros, en els que n'hi afegim 400 més i fan una xifreta ben sucoseta, de 8.200 euros. Joan Carles, que tenim menys nervis que l'altre dia? Una mica menys. Sí, però molt motivat. Molt motivat, perquè de 8.200 euros motiven, sí, és una bona pastanaga per esconir, no?, que diuen. Què faríem amb això, Adela? Ai, jo tinc molt clar. Jo faria un regal d'un viatge per als meus pares. Ah, molt bé. I quin lloc els... Pues, el meu pare té moltes ganes de tornar a Canàries, sobretot a les Palmes, perquè ell va fer allí la mili. Ah. No sé si pensarà encontrar-ho igual que quan ell va estar allí. Ja li dic jo ara, si mos veu, que no. Bueno, però per si de cas, Però està si bé. guanyem, el portarem. Molt bé.
Me pareix molt bé, me pareix molt bon objectiu aquest. Que hi hagi molta sort a tots dos. I a vosaltres ja ho sabeu, ja sabeu què heu de fer. Si voleu somiar coses i venir a provar sort aquí, crideu-nos 971 57 10 58 o mos envieu un mail a agafa'm-si-pots@ib3tv.com. De moment anem a veure què passa amb aquest superpot que mos està cresquent i anem directes cap a aquesta final. Joan Carles, començant. Primera pregunta per tu. A quina capital gallega podem visitar la coneguda plaça de l'Obradoiro? Santiago de Compostela. Correcte, Santiago de Compostela. Adela, primera per tu. En cinema i televisió, operació en la qual se substitueix la veu original d'un actor per un altre en diferent idioma o en el mateix. Doblatge. El doblatge, correcte. Continuem. A quina comunitat autònoma se concentra la major part del cultiu de l'olivera i de la producció d'olis d'oliva? Quina comunitat autònoma? Andalusia. Andalusia, principalment a Jaén, sí, correcte. Adela, element químic de número atòmic 2, pertanyent en el grup dels gasos nobles, la inhalació del qual provoca una notable agudització de la veu. El helio. Correcte, Eli, correcte. Seguim. Quin element químic té com a símbol Li? Liti. Liti, correcte. Pots pujar per amunt. Adela, continuem. Com se diu pal de golf en anglès? El meu home me mata. Com se diu pal de golf en anglès? No la sé. Driver. No, ho deies molt convençuda, però no, se diu golf club. Golf club, golf club. Bueno. Mos quedam amb els 200. Amb fuites de 8 mos quedam amb els 200. Cosa queda encara, cosa queda. Joan Carles, continuam. Quina és la capital de Groenlàndia? La capital és Copenhague, perquè pertany a Dinamarca, no? Sí, però no. Pertanyen al Regne de Dinamarca, però la seva capital no és Copenhague. Groenlàndia. No. Nuuk. Dues U's. Nuuk. Bueno, borrames de 8, seguint jugant per 200 euros. Ai, mos ha fallat un poquet. Adela, seguim. Les fulles de quin arbre apareixen representades a l'emblemàtica barana de la Conxa de Sant Sebastián, de Donosti? Les fulles de quin arbre apareixen representades a les emblemàtiques baranes? Fulles de bit. M'has dit? De bit. No. No, és llorer. Sí. Ho he vist. Llorer, llorer. Ho he vist. Joan Carles? Quina expressió anglesa va sorgir després de la Segona Guerra Mundial per definir l'increment notable de la natalitat? Baby boom. Baby boom, correcte. Pots pujar per amunt. Adela, a quin país se situa Auschwitz, el major camp d'extermini de la història? Alemanya. No.
És a Polònia. És a Polònia, a prop de Cracòvia. Sí, cert, és cert. Sí, se'l van inventar els alemanys, però... Sí. Però no. Joan Carles, a una passa de 200 euros. En quin nom coneixem el poeta anglès del romanticisme George Gordon? És en Lord Byron. És en? Lord Byron. Va, que tu de lletres domines, eh? No te puc discutir ni posar nerviós. És correcte, és Lord Byron, així que t'endús 200 euros, ets el nostre guanyador d'avui. Demà ens tornem a trobar aquí i en tot vosaltres també. Demà més, agafa'm si pots. Fins demà.